Bon dia. Som a l'ermiteta romànica de Sant Jaume de Marganell, que compta amb més de 900 anys d'existència. Avui ens passegem per terres del riu Marganell i pel terme de Castellbell i el Vilar, un territori amb espectaculars boscos i camps que verdegen a l'empara de l'espectacular muntanya màgica de Catalunya, Montserrat. Vicenç, surt el... Home, ja està bé, que surti, si no malament... Mira, mira tu, mira, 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 tu estàs gelós, vine. Ah! Mira. Es veu que amb ell ho fa millor perquè se li van amb ell, eh? Sí. El que ja no venen a la plaça, els temps nous i també el millorament econòmic de la major part dels habitants de la ciutat ha fet que molts productes naturals que abans eren sol·licitats actualment no es troben al mercat públic. Com a fruites de menor entitat, de molts anys no recordem haver vist al mercat ni cascavellics, una varietat de pruna molt dolça destinada a menjar-se un cop seca, ni cerves, petita pera que dona un arbust silvestre com més va, més rar de trobar-se. Ni orellanes, trossos de préssec en tires de cinta assecades a l'aire i al sol per acompanyar, si algun portava aquí, algun cuinat de carn. Igualment és estrany trobar-hi màstecs, tan gustosos sobretot els de vinya. Les cosconilles, que venen a ser com un enciamet buscar. I els colitxos, els quals bullits com a verdura, és un saborós plat. Tampoc s'hi veuen les dones que venen el mató blanc a cullerades. Ni esperàvem que compressin un manadet d'espàrrecs. Ni una enfilada de rabassoles, de gírgoles o de cassoletes, gairebé desapareguts de les hortets del nostre rodal. A la plaça tampoc no hi ha el qui dissabtes o diumenge venia amb planter, abans venia amb planter amb feixes de 100 peces. Sant Cristòfol de Castellbell és l'església que ens ha acollit per esmorzar tranquil·lament mentre preníem el sol. És una altra església romànica que fa costat a quatre cases mal comptades i dona culte a un petit veïnat disseminat.
Després de donar un cop d'ull a la Font del Carner, ens dirigim cap a l'últim dels objectius de la nostra caminada d'avui, Sant Esteve de Marganell, una construcció que, encara que ha estat força reformada, conserva gran part de la seva antiga estructura romànica. Depende, tu ho has de fer escoltar, també ho has de fer.